Iniciem el recorregut per la història de Castellbisbal per l'època antiga, des de les primeres restes arqueològiques del Paleolític fins a la desaparició de l'Imperi Romà i l'arribada dels visigots al segle V. Descobrirem com era el poblament ibèr abans de l'arribada dels romans a les nostres terres. L'anàlisi de les restes arqueològiques amb jaciments tan significatius com Can Pedrerol de Baix, Sant Joan de Benviure o els columbaris de Can Ametller tindran rellevància en el reportatge de la mà de dos especialistes de la Universitat de Barcelona. D'època romana destaca l'exuberància de l'Arc de Triomf del Pont del Diable, un cas únic a Catalunya de pont monumentalitzat d'època romana. Iniciem el nostre viatge per la història de Castellbisbal des d'un dels monuments més significatius de Castellbisbal i dels més coneguts de Catalunya, el Pont del Diable. A Castellbisbal, en els orígens, pel que podem conèixer a partir de les dades arqueològiques, hi hauria un poblament de tipus caçador-recol·lector. És a dir, ens hem d'imaginar un territori una mica més llaconós que aquest, per tant, amb més maresmes, amb una fauna i una vegetació totalment diferent, i una població que viu en l'alçada, aprofitant el turó sobre el qual s'alça Castellbisbal, per dominar el territori circumdant, els accessos als punts d'aigua, i que, per tant, depreda el medi que el té al seu entorn. Depreda els elements vegetals comestibles, caça els animals que viuen a la zona i quan aquest medi s'esgota, muden a una regió propera on poden recomençar aquest cicle. I per tant no són poblacions estables, són poblacions totalment nòmades que van retornant sobre el territori cada X temps. Estem entre 90.000 i 33.000 anys enrere, en el Paleolític mig, en un moment en què també hi ha neandertals. Aquestes poblacions podrien ser perfectament també de neandertals. Doncs la seva tecnologia se circumscrivia al foc, al domini del foc, cert domini del foc, i a la talla de sílex o de pedres que fossin susceptibles de ser tallades, i per tant de fer les eines mínimes per processar, per tallar aliments, per temes de treball de la pell, etc. Una cosa molt bàsica. Les primeres evidències arqueològiques daten del Paleolític mitjà, entre el 90.000 i el 33.000 abans de la nostra era. Per les seves característiques, pràcticament no ens han deixat evidències, però pel context regional podem inferir el poblament dels primers grups humans a l'actual terme de Castellbisbal. El tipus de poblament que hi hauria en el cas que es pogués documentar aquest hàbitat, aquest poblat ibèric al turó de la Gatxarella, seria un poblat en alçada, fortificat, amb un bon control visual de les rutes d'accés, amb facilitat per aconseguir l'aigua del riu Llobregat i, per tant, seria un poblat típic de tota la zona del Baix Llobregat. Però cal remarcar que els indicis que s'han trobat no són arquitectònics, només són aquestes pastes de ceràmica i, per tant, no es pot afirmar amb contundència l'existència d'aquest poblat. Els romans van arribar a la península Ibèrica en el context de la Segona Guerra Púnica a mitjans segle III. La península Ibèrica havia estat colonitzada en el sud pels fenicis, amb un gran centre que era Cadis, l'antiga Gadir, i pels grecs que s'havien instal·lat a Empúries. I l'Ebre marcava una línia de frontera entre ambdues civilitzacions. Per tant, Castellbisbal quedaria en l'àrea d'expansió d'Empúries. A partir del segle III, l'expansionisme fenici en el sud agafa molta volada i, sobretot, de la mà d'Anníbal, comença a expandir-se de tal manera que Empúries se sent amenaçada en els seus circuits comercials. I, per tant, Roma apareix aquí com una aliada dels grecs d'Empúries, que també està relativament espantada per les possibilitats que Anníbal pugui fins i tot envair Itàlia. I, per tant, la presència de Roma és incidental, podríem dir-ho així. Arriben per ajudar a un aliat que se sent en perill i també atrets pels seus propis interessos d'expansió comercial. I aleshores, un cop acabat aquest conflicte, que seria molt llarg d'explicar i que té grans i èpiques batalles pel mig, que arriben fins a la derrota d'Anníbal a la batalla de Zama al nord d'Àfrica, doncs un cop ja superen tot aquest conflicte, Roma decideix quedar-se. Veu les possibilitats econòmiques d'una implantació forta a la península Ibèrica i, per tant, després d'haver arribat, com dic, per casualitat, decideixen quedar-s'hi. I la veritat és que gràcies a aquesta arribada tan atzarosa,
tenim els moments més transcendents, més importants de la nostra època antiga. Sí, però Castellbisbal no era pas un nucli romà. No, Així com Barcelona sí que és un nucli romà, que de fet l'àrea de Castellbisbal sembla que està sota la influència de la Bàrquino, de la colònia romana de Bàrquino. Castellbisbal no és encara una entitat per si mateixa, ni jurídica, ni el nom encara ens apareix. Tenim unes viles disperses pel terme municipal actual, que tampoc és el terme municipal romà, això i la gent a vegades ens costa conceptualitzar el passat i ho fem amb l'esquema del present, i és un error. Però bé, el cas és que això, amb viles romanes com Can Pedrerol de Baix, Can Estapé, Can Estapé hem de veure, però segurament sí, era una vila romana també, o altres com, altres limítrofes amb el terme, com la de Can Tintorer. Doncs bé, comencen a articular una economia típicament romana, producció de vi, sobretot producció de vi. Tenim molta evidència aquí a Castellbisbal de restes arqueològiques en aquestes viles relacionades amb aquesta producció del vi de la Laietània. Sí, i també seria molt important entendre que Castellbisbal a l'època romana està en una zona perifèrica. Els romans una mica van heretar la divisió territorial del món ibèric que ubicava Castellbisbal en un territori una mica més ample, seria el de la Laietània, el territori ocupat pels laietans, que ocupaven bàsicament els territoris avui dia del Baix Llobregat, el Barcelonès i els dos Vallès. Per tant, més o menys el territori entre el Llobregat i el Tordera, el riu Tordera. I quan els romans van arribar aquí, ells van donar molta més importància a la part nord d'aquesta Laietània, que devien entendre com més dinàmica, més ben organitzada, per això van fundar Mataró, que en aquella època li van dir Iluro, i Badalona, que és Bétolo. I per tant, Castellbisbal, en relació a aquests dos centres, queda molt més apartada. És una regió més perifèrica. Per això August, en el segle I abans de Crist, quan ja la península està totalment pacificada, es planteja un últim procés d'organització d'aquest territori de Laietània fundant Bàrcino. I el sentit de la fundació de Bàrcino és aquest, fundar un centre urbà que estreti el control romà en tota aquesta zona liminal de la Laietània i per tant a Castellbisbal no es va implantar cap ciutat perquè realment des de la perspectiva de la Laietània quedava massa en retirada dels grans centres laietans. Però amb la Fundació de Barcelona aquesta zona quedava ja molt més lligada als processos d'implantació de la vinya, d'estructuració del territori, de fiscalització, perquè ara depenien d'una ciutat que no està tan allunyada i amb la qual tenien una bona comunicació a través del Llobregat. I tot això, per tant, pretén entendre millor com finalment Castellbisbal entra de ple en l'economia i en l'organització administrativa de l'Imperi Romà. Clar, i el territori s'ubica en un lloc clau, en un lloc, ja ho veiem, en un ús de comunicacions, que avui en dia és evident, en qualsevol fotografia aèria pots veure l'entramat de vies que venen i van de tot arreu, i en època romana, a una escala més petita, també sabem que aquí hi havia una confluència de vies de comunicació. Per tant, el territori està molt ben ubicat tant per comerciar com per treure excedents agrícoles. La situació geogràfica del terme actual de Castellbisbal és certament extraordinària, des d'abans de l'arribada dels romans. És una zona que ja de manera natural s'havia convertit en zona de pas. Les comunicacions per el que seria el llevant peninsular ja havien descobert que per aquesta zona el Llobregat era franquejable, es podia creuar d'una manera molt fàcil amb l'ajuda de barques. Probablement en aquella època hauríem de pensar en barques. I aquesta facilitat del pas per aquesta zona es va anar assentant a mesura que l'economia de la zona es va incrementar. Amb l'arribada dels romans és evident que la unificació de la península Ibèrica afavoreix una gran ruta que unifiqui per la costa tot el llevant i que permeti un tràfic comercial de gran volada. Estaríem parlant d'una ruta que entrava pels Pirineus i podia acabar a Cadis perfectament sense interrupcions. Aquesta via prèvia que feien servir els indígenes se li diu via Hercúlea perquè es posa en relació amb un mite segons el qual, quan Hèrcules va venir aquí a buscar els bous de Gerió, hauria ja utilitzat aquesta ruta per marxar amb aquests bous cap a Grècia. Per tant, encara que sigui un mite, això recorda la viabilitat de la regió.
arribaven els romans i utilitzen aquesta zona o aquesta via, però, evidentment, millorant-la tant en el seu traçat com en les seves infraestructures. I això és el que avui dia coneixem com la Via Augusta. Aquest és el gran projecte d'August en aquesta zona, aprofitant precisament la pacificació de la península Ibèrica. Ell va fer les últimes guerres en el nord peninsular contra els càntabres, els asturs, els més rebels de la península, i en acabar-se aquesta guerra, tota la península està sota control romà, de punta a punta. Per tant, és el moment idoni per millorar aquestes infraestructures. I aquesta via natural que passava per aquí, ara es converteix en la Via Augusta, ben estructurada, ben organitzada, amb un traçat que sobretot va des de Girona per l'interior, passant per Sabadell, que més o menys seria l'antiga Rago, la zona de l'Ermita de la Salut, passant també per Hostalric, dirigint-se, hi ha dubtes sobre si passava ben bé per Rubí o pel seu territori o no, però arribava fins a la zona del terme municipal de Castellbisbal, és a dir, per la banda més o menys en la que tenim l'Arc. Aquest seria l'eix principal, seguia per tant la depressió litoral, un camí pla, sense grans incidents geogràfics, fàcil de transitar. Però en el moment que August va donar importància a la costa de la Laietània, calia fer un brancal que més o menys, per Blanes, recorregués les ciutats de la costa, Mataró, Badalona, Barcino, i això és el que en diem la Via Augusta litoral. Llavors, un cop superat aquest desviament litoral, seguint a l'eix del Llobregat, es reuneix amb la Via Augusta interior. Per tant, davant de l'Arc tindríem com a mínim la confluència d'aquests dos brancals. La Via Augusta que corria per l'interior i la Via Augusta litoral que anava a buscar Mataró, Badalona i Barcelona. Però, a més, també hi ha indicis d'altres vies, que, per exemple, des d'Ègara, Terrassa, vindrien cap aquí, i tots aquests camins acabarien confluint just davant de l'Arc. A més, també hi hauria camins que comunicarien les diferents viles i, per tant, tota aquesta xarxa viària necessitava concentrar-se necessàriament davant de l'Arc per poder continuar el seu camí per l'altra banda. I per altra banda, com deies, el tema del riu. Ja des d'antic també el Llobregat havia estat navegable perquè no només permet arribar a aquesta zona, es pot continuar i pot arribar a Cardona, pot arribar a Lleida, és a dir, zones on ja des d'antic documentem poblacions imbrincades en xarxes comercials de llarg abast. Per tant, el terme municipal de Castellbisbal, des del punt de vista de les comunicacions i la geografia, és òptim i els romans van treure profit de tot això. El pont romà és important perquè, de fet, és la continuació de qualsevol camí, un pont, no? I els ponts, evidentment, són infraestructures bàsiques, ara i a l'antiguitat. I els romans això ho tenien molt clar. I aquí hi hauria un pont prèviament, segurament, ens ho podem imaginar, tot i que no tenim la certesa arqueològica ni documental, però el que van fer els romans va ser aprofitar aquest lloc on el Llobregat és més... que era navegable a l'antiguitat, ara no, però a l'antiguitat sí. Van aprofitar aquest lloc on el riu es feia més estret i que a més era una confluència, ja ho hem dit, de camins varis, etc., per fer un pont, a més d'una manera monumental. I de fet és August qui fa el projecte, no? Sí, el projecte va associat a la finalització de la conquesta de la península Ibèrica per obra d'August amb la guerra contra els càntabres. Això li permet tenir un escreix de legions que han participat en aquestes campanyes que ha de destinar a altres funcions i, per tant, just després de la fi d'aquestes guerres que acaben formalment en el 19 abans de Crist, comencen un seguit d'obres, com per exemple la Fundació de Saragossa i la Fundació de Barcelona. La Fundació de Saragossa és una miqueta anterior, però la de Barcelona està clarament connectada amb la fi d'aquestes campanyes. Barcelona no sabem el dia, la data i l'hora en què es va fundar, però la historiografia sempre ha utilitzat una data que corre entre el 15 i el 13 abans de Crist. I són els veterans d'aquestes guerres els qui contribueixen a la fundació de la ciutat. I, per tant, un cop fundada la ciutat, es preocupen per l'organització del territori. Castellbisbal és una zona vinícola amb potencial, per tant, la volen lligar estretament a Barcelona. I, per tant, d'afavorir el tràfic comercial a la zona, fan aquest meravellós pont, del qual, tot s'ha de dir, no tot el que veiem és d'època romana, només una part que ara indicarem. Llavors, la construcció del pont seria una miqueta posterior a la de la Fundació de Barcelona i, per tant, es calcula que es va fer a partir de l'any 10 abans
abans de Crist, entre el 10 i el 5 abans de Crist. Molts monuments de l'època romana són anònims, no podem saber qui els van construir, però aquí, en el Pont del Diable, tenim la gran sort que se'ns ha conservat l'autoria. Gràcies a grafits com aquest que veieu aquí, podem identificar els soldats que van fer aquesta construcció. Eren membres d'una legió i, per tant, en aquesta marca que està inscrita sobre aquest bloc, podem intuir una L, que seria l'abreviatura per legió, i després segueixen 4 pals. L'últim és una miqueta més dissimulat per la fractura de la pedra, però caldria situar-la a continuació dels 3 que veiem més fàcilment. 4, perquè els romans, quan feien el 4, dibuixaven 4 ratlles. A l'època renaixentista van unificar el sistema i el van fer amb un pal i una V. Però a l'època romana es feia com veiem aquí. Per tant, podem tenir la certesa que això no és una falsificació d'altres èpoques més modernes. Això es va fer a l'època romana i es va fer amb la manera com escrivien els romans. La legió quarta era la legió macedònica, totes les legions tenien un epítet, i per això també podem ubicar perfectament aquesta legió, perquè per les fonts sabem que va anar a combatre a les guerres càntabres. Després de la quarta vindria la cinquena, de la qual no tenim evidència, però sí tenim evidència de la sisena. La sisena, la legió sisena, la Victrix, la victoriosa, l'epítet la victoriosa, doncs també va deixar la seva marca en aquest carreu de la mateixa cara del pont. Fixeu-vos, ho hem de mirar al revés en aquest cas, la L està al revés i el 5 i el 6, és a dir, 5 més 1, 6, L, la V baixa i el pal, legio sexta. Clar, en aquest cas, per què està invertida aquest grafit, aquesta inscripció? Bé, molt probablement aquest bloc es deuria moure, amb alguna riuada deuria caure, etc. I quan van refer tota aquesta part del pont, que bona part d'ella ja veiem que és nova, doncs van aprofitar el carreu antic i el van col·locar, però la persona que el va col·locar o la gent que el va col·locar no era conscient que hi havia aquesta inscripció aquí sobre de la superfície i ens ha quedat al revés, però ens ha quedat, que és l'important. Així doncs, tornant d'aquestes guerres com a soldats vencedors, se'ls va emplear per fer aquest pont. I aquest estrep, que és l'estrep de la banda de Martorell, conserva en les seves dues cares diversos grafits amb els noms de les 3 legions que el van edificar. El pont d'època romana seria una mica diferent al que veiem ara. El que veiem ara és d'època medieval, del segle XIII, i té una alçada de 21 metres, mentre que el pont d'època romana seria més baix i bastant més pla. L'arc central tindria uns 9 metres d'alçada. I aleshores la distribució de les arcades tampoc seria exactament com avui dia. Avui dia domina una gran arcada central, però a l'època romana hi hauria 3 arcades. La del mig seria una mica més ampla, de 17 i escaig metres d'ample per 9 d'alt, i les laterals serien d'uns 12 metres i mig per 6 metres d'alt. De manera que hi hauria una millor distribució dels arcs que permetria una alçada menor i sobretot un pla una miqueta més regular i menys inclinat. A l'època medieval, segurament el pont romà estava molt malmès. Riuades, abandonament. Hem de recordar que aquesta zona és una frontera durant l'època de la dominació musulmana, sobretot en el segle IX, quan encara Barcelona no està reconquerida pels carolingis. I per tant és possible que l'estructura romana estigués molt malmesa quan al segle XIII es proposen reconstruir el pont. I per tant l'arcada gòtica que avui dia domina a l'arc s'hauria fet amb les restes que en aquell moment quedaven de l'arc romà. I per tant les dues arcades, la central i la que quedaria més a la banda de Castellbisbal, es van unificar a l'arcada gòtica que veiem avui dia. Bueno, arcada que van volar durant la Guerra Civil, el que passa que l'han reconstruït fidedignament, oi? Gràcies als gravats de la Borde, no? De la Borde, sí, sí. Per tant, doncs, bueno, sempre diem l'art gòtic, no? Diguem-ho col·loquialment, no? Però aquesta petita dada, oi, que a vegades molta gent no ho sap, no? I quan els dius, no, també ho van volar durant la guerra, no? Sí, es va volar en la retirada, no? Per evitar precisament que els nacionals poguessin passar fàcilment sobre el Llobregat. La qual cosa, de nou, demostra la importància estratègica d'aquest pont a l'antiguitat i a la no antiguitat. L'arc estava muntat en base a 3 arcades i en un dels extrems, com a mínim, perquè
hi havia un arc commemoratiu, un arc triomfal, podríem dir-ho així, un arc monumental que dignificava la construcció. En principi, i des del punt de vista de les trobades arqueològiques, avui dia només podem afirmar l'existència d'un arc en aquell cap pont. A l'altra banda, és a dir, a la banda de Castellbisbal. A l'altra banda, a la banda de Martorell, s'ha intentat buscar aquest pont feia 120 metres de llarg i s'ha intentat buscar un altre arc per la simetria. Als romans els agradava la simetria, però a dia d'avui no s'ha trobat. No podem dir ni que no hi era ni que hi era, simplement no s'ha trobat. Llavors, el fet que només tinguem un és el que planteja el debat. Tradicionalment, historiogràficament, s'ha interpretat que aquest arc marcava la frontera entre el territori assignat a Tarragona, els cossetans, i el territori dels laietans, és a dir, el terme municipal de la Barcino Romana. Però la seva ubicació, precisament en el marge de Castellbisbal, planteja un problema important, perquè si el terme municipal acaba on està l'arc, vol dir que Barcelona controla fins al Llobregat, però tot el Llobregat quedaria sota el control de Tarragona, cosa que no quadra amb la dinàmica econòmica de la ciutat de Barcelona. El Llobregat depèn clarament de Barcelona. De fet, en el que antigament era el Delta, avui dia és un sorral, hi ha evidències d'un embarcador que servia per al transport de mercaderies pel Llobregat fins a Barcelona. Era una mena de centre de concentració de productes per després portar-lo al port de Barcelona. Per tant, les dinàmiques comercials del Llobregat van vinculades a Barcelona. No pot ser, per tant, que aquest territori depengui de Tarragona, administrativament, perquè econòmicament està clar que va vinculat a Barcelona. Per altra banda, en l'estrep de la banda de Castellbisbal hi ha un embarcador, que també mostra que el Llobregat era un actiu, tenia un dinamisme comercial molt actiu, del qual se'n beneficiava Barcelona. Aleshores, a més, sabem que en aquest espai, sempre s'ha dit a Martorell, en algun punt de Martorell, potser l'església de Santa Margarida, hi havia una mansió que es deia Ad Fines. La seva etimologia ens diria que estava en els confins d'alguna cosa, és a dir, de nou, el terme municipal de Barcelona i Tarragona. Per tant, si Ad Fines quedaria més cap al territori de Martorell, doncs què fa un arc que commemora aquesta mateixa circumscripció a la banda de Castellbisbal? Tot això ens va fer reflexionar, Jordina i a mi, sobre la veritable simbologia de l'arc. I, segons la nostra hipòtesi, aquest arc és un arc monumental que té un sentit merament arquitectònic. El model que hem utilitzat per fer aquesta hipòtesi és l'Arc de Berà. L'Arc de Berà està al mig de la Via Augusta sense que s'entengui ben bé, sense que se li doni ben bé un sentit jurisdiccional. No divideix res, està en el territori de Tarragona, és simplement estètic, és decoratiu. I probablement aquesta fos la funció d'aquest arc. L'Arc de Berà marca la unió d'un brancal de la Via Augusta litoral i el brancal principal, que era el de la Via Augusta interior. I per commemorar la fusió d'aquests dos camins, l'Arc de Berà. I aquí tindríem com a mínim dos camins, si no tres, que també confluirien en aquella banda. A partir d'aquí el camí ja és únic, però allà no. Allà hi ha tres camins, la Via Augusta litoral que puja des de Barcelona, la Via Augusta interior que arriba de Sabadell i probablement la via que venia de Terrassa i alguns camins més. Per tant, per celebrar aquesta reunió de camins, igual com es va fer amb l'Arc de Berà, quadraria molt bé la construcció d'aquest arc monumental i això també explicaria que estigui en una banda i no hi hagi un desdoblament simètric. Aquesta és la nostra hipòtesi. Clar, i recordem també que a les confluències i creuaments de camins els romans creien que hi havia déus, no? També, i per tant hi instal·laven també infraestructures de caràcter simbòlic i sagrat i això, molt possiblement aquest arc formaria part d'una història similar. A l'època romana, el territori castellbisbal, sobretot, va tenir una gran dimensió econòmica. En no construir-se cap ciutat i dependre del territori de Barcelona, el que es va buscar és la seva intensificació agrícola. Atesa les característiques geogràfiques del lloc, amb aquests terres argilosos que són molt bons pel conreu de la vinya, doncs la ciutat de Barcelona va distribuir el territori en un seguit de viles, en un seguit d'assentaments humans que es van dedicar de manera intensiva a la producció del vi.
Recordem aquí que aquest terreny tan argilós i vermellós sempre ha estat la característica principal de Castellbisbal i d'aquí, com tots sabeu, l'epítet de Potarrojos, amb el qual s'identifica els naturals del terme. Però en aquella època el tarannà d'aquest terra justificava una producció intensiva del vi i, per tant, no calia fundar una ciutat. Ja tenien a Barcelona pel tema administratiu, pel tema burocràtic. Llavors l'assentament es va fer en base a viles, de les quals tenim evidències, la de Can Pedrol de Baix, Can Estapé i alguna més que no està en el territori de Castellbisbal, però que en aquella època s'entenien com una certa unitat geogràfica, cas de la vila de Sant Cugat o la vila del Papiol, de Can Tintorer. Per tant, tot aquest territori, en una extensió que superaria tot el terme municipal de Castellbisbal i que inclouria Rubí i Sant Cugat, seria d'intensificació vinícola. I aquests vins, aleshores, aprofitant el transport fluvial que oferia el Llobregat, es traslladaven fins al port del Llobregat, aquest petit embarcador del Llobregat, i des d'aquí es traslladaria cap a Barcelona. La circulació d'aquest vi, gràcies als agells que es posaven a les àmfores d'aquestes viles, ens permet veure que tenia una dispersió notable. Aquest vi arribava, per exemple, a la frontera del Rin i servia com a vi de taula pels legionaris romans. I també s'han trobat aquestes àmfores amb vaixells enfonsats a la zona de l'Estret de Bonifaci, la qual cosa ens marcaria una línia d'exportació que acabaria a Roma, passant per aquesta zona. Per tant, era un vi que en el segle I va tenir una gran importància, estava integrat dintre dels circuits comercials del comerç del vi a l'època romana, i a finals del segle I, amb l'edicte de Domicià, que limitava la producció de vi laietà i que va obligar a arrencar vinyes, va entrar en una decadència. Però durant aquest segle I, després de Crist, podem dir que tota aquesta zona vivia del conreu del vi, era la seva principal producció. Doncs clar, aquestes viles, diguem que s'expandeixen o creixen a redós del mateix creixement del propi imperi romà, que fins a finals del segle II, que és quan agafa la seva màxima expansió territorial, doncs és una superpotència, ho continua sent després de finals del segle II, però al anar perdent territori també ja va perdent influència i l'economia a poc també va perdent o va canviant. Aquestes viles, bé, arqueològicament parlant, a partir del segle III sembla que hi ha com uns buits, que l'arqueologia aquí té un problema, en general, en aquests segles III, IV, el Baix Imperi, segles IV, V, sembla que hi ha un revifament de moltes d'aquestes viles on ja s'introdueix el cristianisme. Clar, Castellbisbal, dèiem, no és un nucli urbà. Per tant, com que ja no era un nucli urbà en època romana, així com Barcelona esdevé també seu episcopal a partir del segle IV, Castellbisbal no té bisbe. Té el bisbe de Barcelona, en tot cas, però no té un bisbe propi. El que té és en aquestes viles romanes que els hi perdíem la pista ja cap al segle III, que sembla que en alguns casos puguem parlar d'abandonament o amortització, però en realitat el que tenim és indicis que es cristianitzen. Són indicis molt indirectes. Per exemple, a Can Pedrerol de Baix tenim una capella medieval dedicada a Sant Quintí, o advocada a Sant Quintí, que està documentada ja, com a mínim des de l'alta mitjana en la documentació escrita, però podem pensar que aquesta església, que està construïda sobre la vila romana, allà, no en un altre lloc, allà precisament, com passa amb tantes altres viles romanes i tantes capelles medievals que s'hi senten a sobre, doncs aquesta església seria en realitat anterior a aquesta alta mitjana. Sant Joan de Can Estapé, un altre exemple d'assentament romà que es cristianitza. En aquest cas, vila, no ho sabem perquè, de fet, allà es va trobar una inscripció dedicada a Júpiter, per tant, un centre de culte hi és, possiblement relacionat amb una vila, però aquest centre de culte en tot cas es cristianitza. I Sant Joan de Can Estapé, que sí que s'ha excavat també, diguem, recentment, s'ha pogut documentar com hi ha fases dels murs de la capella medieval actual que es podrien circumscriure aquests moments tardans, i això associat a una sèrie de tombes, de teules i de lloses que es daten en aquest segle V, VI, VII, aquests moments
de la primera cristianització del territori, doncs ens permet parlar de que hi ha una xarxa de capelles relacionades amb assentaments romans anteriors que estan cristianitzant de facto el territori, i que depenen de la ciutat de Barcelona i per tant del bisbe de Barcelona. Estarien doncs a la diòcesi de Barcelona, a la primitiva, a la més primerenca i primitiva diòcesi de Barcelona. Per tant, Sant Joan de Benviure, sense que puguem afirmar-ho amb rotunditat, el fet de que s'hagi reutilitzat una dedicació, una inscripció dedicada a Júpiter, és un element interessant, perquè Júpiter és el déu del cel, és per tant el senyor del tro, per extensió déu de la pluja, de la meteorologia propícia, podem dir, per l'agricultura, i per tant que hi hagi una església en aquell espai on abans es venerava a Júpiter, doncs és una mica el símbol de la transferència de les necessitats humanes. Abans resàvem a Júpiter per obtenir l'agricultura, doncs ara es resa a Jesucrist. I és un bonic exemple de com en el camp la religiositat té aquesta dimensió més pràctica. No és un fet urbà una mica accessori, sinó que és el fet fonamental de la vida rural. Però clar, què passa quan al segle V es funda el bisbat d'Ègara? Està molt més proper, hi ha una relació més natural entre les terres d'aquest terme municipal amb les d'Ègara. Per tant, no sabem què passa amb Castellbisbal. A partir d'aquell moment, d'aquí depèn. És evident que el bisbat d'Ègara es crea dintre de la jurisdicció de Barcelona, és una segregació del bisbat de Barcelona, i per tant, terres que anteriorment pertanyien al bisbat de Barcelona es van haver d'assignar a Ègara, a Terrassa. Podríem plantejar la possibilitat que a partir d'aquell moment aquest terme passa a dependre de Terrassa, però realment amb la documentació contemporània no ho sabem. Sí, clar, i en relació a la cristianització d'aquest entorn rural, en aquells moments, entorn rural de Castellbisbal, també és molt interessant, o ens sembla molt interessant, la presència de dos jaciments en aquest terme municipal, Can Ametller i Can Nicolau de Dalt, que són dos concavitats excavades a la paret, a la llera del riu, però a la paret, diguem que cau en vertical, que per tant tu per accedir a aquests dos jaciments o et despenges amb una corda o et despenges amb una corda, no hi ha més, ara i també a l'antiguitat. Clar, són un tipus de jaciments que, enigmàtics, plens de forats a les parets, d'una manera com simètrica, compulsiva, un horror vacui. O sigui, hi ha una por a deixar cap part de la paret que no estigui foradada. Enigmàtic, per nosaltres no tant, perquè com que diguem que hem viatjat una mica i hem vist altres llocs, altres jaciments, sabem que a Orient, al proper Orient, a Síria, per exemple, està ple de jaciments com aquest, i són monestirs de l'antiguitat tardana, previs a l'edat mitjana. Són monestirs o eremitoris on podia haver un monjo o varis, depèn. I no cal potser tampoc anar a Síria, si voleu. Ens en podem anar a Arnedo, per exemple, a la zona de la Rioja, a la vall del Sidacos, del riu Sidacos, on està ple d'aquest tipus de jaciments. Clar, no hi ha la certesa absoluta de que fossin monestirs, però tampoc saben què són. I el que està clar és que un lloc on tu t'has de despenjar amb una corda per posar-t'hi dins, has de ser algú molt especial. Per exemple, un monjo que busqui la soledat, l'aïllament, i estar en contacte amb Déu i no amb els humans. Evidentment no tenim la certesa absoluta de que això sigui un monestir o en aquest cas serien més aviat eremitoris, hi hauria un o dos monjos com a molt per les dimensions. No tenim la certesa absoluta, però sí que descartem totalment que siguin columbaris pel guano dels ocells i que siguin columbaris romans per dipositar-hi les cendres dels difunts. Això sí que ho descartem. Per tant, per nosaltres, el més probable, plausible, tot i que encara no ho podem demostrar al 100% i potser no ho podrem demostrar mai, és que són eremitoris. I creiem que possiblement d'un origen oriental, perquè us dèiem que els paral·lels ja venen d'Orient, i que Síria està ple d'aquest tipus d'excavacions a la roca, amb la mateixa tipologia, i de fet sabem que aquí al segle VI-VII arriben molts monjos d'Orient per temes diversos, controvèrsies religioses, enfrontaments amb altres sectors del cristianisme, la pujada de l'islam, que també fa que determinats grups de monjos emigrin més cap a l'oest
i alguns arriben aquí a la península Ibèrica. Tenim documentació que ens parla d'aquests monjos orientals que arriben aquí, no? I doncs, per què no podem pensar que aquests eremitoris formessin part d'algun contingent d'aquests monjos arribats des d'Orient a la península Ibèrica i que van arribar fins a aquest racó de Castellbisbal, no?